Doncs el preservatiu femení, en principi, té la mateixa eficàcia que el preservatiu masculí en termes si s'utilitza correctament. Per tant, hauria de protegir, és un mètode de barrera molt eficaç tant per l'embaràs com per malaltia de transmissió sexual. En el condó femení és lleugerament menys eficaç, seria d'un 95%, i el condó masculí seria d'un 99%. Probablement aquesta diferència és que el condó femení és una mica més difícil de posar i acabar a l'interior de la dona. També és una mica més antiestètic i no s'ha donat tanta publicitat, tanta sortida, però tots dos són una molt bona opció anticonceptiva davant de les infeccions de transmissió sexual. També tenen bons resultats. Són mitjans de barrera, el que tenen és la fiabilitat de qualsevol mitjà de barrera. Ja dic que el problema dels mitjans de barrera és que es tenen que utilitzar bé. Si no s'utilitzen bé, fallen. Sí, és mètode de barrera igual. Ja vindrà el gust de la parella, de la persona. Ara bé, sí que recomanaria el provar-ho, no? Perquè moltes dones diuen «Ai, no, això és lleig, és antiestètic, no m'agrada». Bueno, ho has provat alguna vegada? No. Prova-ho i llavors després decideix. Digue'm a quina dona jo et recomanaré. En principi, així de bote pronto, no lleva pastilla. I dona a partir de 40 anys DIU hormonal. Seria primer els de barrera, és a dir, aquests serien els primers, sigui masculí o femení. Per què? Perquè ens estan prevenint de les dues coses, si no volem que ens passin, no? Que és de les infeccions de transmissió sexual i de l'embaràs. Són els dos únics que ens estan protegint o prevenint d'aquestes dues coses. Després aniríem als hormonals, i aquí sí que ja hauríem de veure la salut de la persona, si prefereix l'anell anticonceptiu, si prefereix píndola. No te la puc respondre aquesta pregunta perquè realment és cas a cas, segons quin moment vital estiguis, segons el que busquis, segons si tens unes relacions que poden ser més o menys, segons el tipus de relacions que tinguis. Per tant, a veure, en principi qualsevol mètode